Som-hi, que amb aquest Under Pressure dels Queen nosaltres ens endinsem de ple en el nostre espai dedicat a pensar, dedicat a reflexionar, dedicat també a créixer, un espai que cada 15 dies ens acompanya al Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i en concret la Delegació Territorial de Tarragona. Avui, precisament, és amb nosaltres una de les seves psicòlogues col·legiades, la Patrícia Magueda, a qui podem saludar. Patrícia, molt bona tarda, benvinguda. Gràcies per acceptar la invitació del programa. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies per comptar amb mi. Fa molta il·lusió. Avui parlem d'infidelitats. Segurament que a tots ens en ve al cap alguna. Que allò de tenim un amic o una amiga, no? Aquella sí. que sempre s'acostuma a posar. És així. No sé si la manera d'entrar a consulta i tractar precisament les infidelitats acostuma a ser amb aquesta fórmula. A parlant d'una amica o d'una amiga, no. Normalment les persones que consulten per una infidelitat estan enmig d'una tormenta superintensa. En el moment en què es descobreix que un dels dos membres de la parella ha estat infidel, realment hi ha una intensitat emocional molt, molt forta, hi ha un grau de patiment molt alt. Llavors van directes al gra a explicar el que ha passat i el que necessiten, que és tornar a recuperar, sobretot, la calma, d'alguna manera, tornar a trobar la tranquil·litat. Patrícia, per quines raons o per quins motius s'és infidel? Mira, és una pregunta molt complexa, perquè quan preguntes a una persona infidel per què ha estat infidel, molt sovint et trobes amb que no saben què dir. Es queden en blanc i de vegades no saben explicar quins són els motius pels quals han estat infidel. En general, tendim a pensar que la infidelitat sempre té una motivació sexual, que la gent és infidel perquè no està prou satisfeta a dintre de la seva relació de parella amb aquesta part de la vida sexual, però després ens trobem amb que moltes vegades el desencadenant de la infidelitat no és tan sexual, sinó més aviat la soledat, la desconnexió de la parella, el fet de no trobar l'espai a dintre de la relació, de no sentir-se escoltat, de no sentir doncs, que ets important per la teva parella. I això és el que moltes vegades porta a buscar doncs, aquesta proximitat, aquesta complicitat amb una persona de fora de la relació. Perquè som infidels per naturalesa, els humans? És allò que hem dit o hem sentit dir tantes vegades, no? És que som animals. Sí, jo diria que per naturalesa som infidels, igual que per naturalesa som moltes altres coses que després la cultura, les normes, tots els acords socials que anem establint, el que fan és frenar aquests impulsos més animals i portar-nos a respectar una sèrie d'acords que fan que puguem conviure. Aleshores, potser sí que per naturalesa som infidels, però la majoria de parelles, com a mínim en el nostre entorn cultural, fan un acord d'exclusivitat. Mentre estiguem junts o mentre estiguem juntes, no podem tenir relacions sexuals amb d'altres persones que no formen part de la relació. Llavors, la infidelitat té molt a veure amb que es trenquin acords que ja s'havien posat sobre la taula d'una forma explícita o més implícita des de l'inici de la relació. O sigui, si és infidel en el moment en què un es salta un acord que s'havia establert abans. La fidelitat seria un sinònim d'ètica en la nostra societat, en la nostra cultura? A veure, si tu tens una relació de parella i estableixes des del primer moment que serà una relació de parella oberta, l'ètica està en respectar l'acord que tu tinguis. No tant en ser fidel o ser infidel, sinó en que si tu amb la teva parella et poses d'acord en que dintre de la vostra relació hi ha una sèrie de coses que estan permeses i una sèrie de coses que no estan permeses, jo crec que l'ètica està més en respectar aquest acord, aquesta confiança que tu has establert amb la teva parella, sigui quina sigui. Les parelles obertes també viuen infidelitats. Què vol dir això? Com ho hem d'entendre, sí, les infidelitats dintre de les parelles obertes? Sí, sí, és curiós perquè és com una informació que ens sobta. Les parelles obertes no vol dir que, en general, no vol dir que es permetin tenir relacions sexuals amb qualsevol persona o amb qualsevol condicions. Les parelles obertes normalment tenen acords molt clars sobre el que està permès i el que no. Per exemple, una parella oberta pot haver pactat que es poden tenir relacions sexuals fora de la parella, però que no es pot repetir amb la mateixa persona més d'un número de vegades.
o que si comences a tenir uns sentiments per aquesta persona que van més enllà de l'atracció sexual, doncs que aquesta relació s'ha de tallar. O que no pots tenir relacions sexuals amb una persona molt propera, amb un amic o una amiga comú o amb una persona de la família. Llavors, com que hi ha una sèrie d'acords i hi ha una sèrie de normes i un compromís de respectar-les, quan es salten aquests acords, també estem parlant d'infidelitat, tot i que sigui una relació de parella oberta. O sigui que té molt a veure amb això, amb saltar-se acords. I la persona que sigui infidel? Sí. Ho tornarà a ser? Aquesta és també una d'aquelles màximes, no? Aquest és un clàssic. Si ho ha passat una vegada, no s'hi pot tornar a confiar. Clar, jo no et puc donar una resposta que valgui per totes les persones que han estat infidels, perquè els motius pels quals les persones són infidels són molt variats. Sí que hi ha un percentatge de gent que és infidel i que molt probablement ho tornarà a ser. Estem parlant de persones que tenen, que han estat infidels, potser no només amb una persona, sinó que han sigut infidels repetides vegades amb diferents persones i d'alguna manera sempre que han tingut ocasió. Llavors, quan tu descobreixes que la teva parella potser ha tingut relacions amb diverses persones durant el temps que porteu junts o juntes, doncs jo crec que tens moltes probabilitats de que es pugui repetir aquesta infidelitat. Si aquesta infidelitat ha sigut puntual i en un context determinat, i imagina't aquestes persones que se'n van a un congrés, se'n van lluny, se'n van de festa un dia i veuen més del compte i tenen aquesta, doncs, aquesta ocasió i pel que sigui doncs, se la permeten, això en principi no seria un indicador de que aquella persona tornarà a ser fidel en el futur. Ho pots entendre com un episodi aïllat que s'ha donat en unes determinades circumstàncies que potser no repeteixen mai més. Després hi ha altres infidelitats més llargues. Hi ha persones que en el moment en què descobreixen que la parella els ha estat infidel, se n'adonen que hi ha hagut una relació paral·lela, que no es tracta d'una relació ocasional, sinó que potser doncs, la teva parella porta 2 anys tenint una relació paral·lela amb una altra persona. Llavors aquí ja entren en joc no només aquesta part d'atracció sexual, sinó que s'establen un vincle emocional amb una altra persona. I aquí sí que potser el dilema no està tant en que si tornarà a ser infidel o no tornarà a ser infidel, sinó en quina relació de parella realment és important per apostar-hi i per continuar endavant. Veiem, per tant, no diverses tipologies, no? O diverses branques. Hauríem de classificar cada casa dintre d'una casella molt ben definida. Sí, hi ha moltes tipologies. Parlem d'infidelitat i segurament a cadascun de nosaltres ens ve al cap una imatge diferent del que és una infidelitat. Que això també passa, que la gent no sempre estem d'acord amb què és infidelitat i què no és infidelitat. Que aquest és un altre gran tema. Hi ha una enquesta que vaig posar en un dels articles que tinc al blog que justament parla d'això. Per exemple, per a algunes persones el fet de que la parella pugui veure pornografia d'amagat es pot considerar una infidelitat i en canvi per d'altres no. O el fet que la teva parella pugui estar xatejant amb una persona que no coneix i tenir una conversa, a lo millor posada de tot, amb algú que no sap ni quina cara té i que no s'hi trobarà mai a la vida, pot ser infidelitat i per una altra persona no ser-ho. Llavors, és un tema que en alguns aspectes, sobretot els que tenen a veure amb les noves tecnologies, perquè abans... Aquí volia anar. Aquí volia anar també. No sé si com a professionals, vosaltres i especialistes en aquest cas, doncs també en aquest camp, heu detectat que amb l'auge de les noves tecnologies s'accentuen d'una banda els casos i alhora també n'hi ha més de casos d'infidelitat. Si ho comparem... Mira, és difícil comparar perquè quan tu fas una enquesta sobre la infidelitat, la majoria de la gent no et diu la veritat. Llavors, dades fiables sobre el percentatge de gent que és infidel és molt difícil tenir-les. Llavors, fem estimacions. Però sí que és veritat que des que tenim accés a internet i des que tenim el mòbil a la mà tot el dia, tenim moltíssimes més oportunitats d'entrar en contacte amb altres persones. Si pensem en els nostres pares, els nostres avis, al llarg de la vida es relacionaven amb un número limitat de persones, tenien moltes menys ocasions. Ara és molt més fàcil descarregar-te una aplicació, obrir-te un perfil i començar a connectar amb gent que potser està en un altre país o que està molt lluny. Això també et dona una sensació d'anonimat que permet doncs, que s'estableixin potser contactes que no s'establirien en la vida real. No t'atreviries, potser, en una discoteca a parlar amb no sé qui per por que algú et vegi,
En canvi, des de la privacitat del teu dormitori o del teu despatx, sí que pots agafar el mòbil i contactar amb persones d'una forma molt més discreta o molt més anònima. Dic que sí, realment és més fàcil. Ara hi ha més ocasions. Sí, sí. Sobretot, suposo també amb aquestes plataformes, no? El Tinder, que tots coneixem i que ha agafat tanta fama els últims anys, segurament contribueix també a tot això. Com canvia una relació després de conèixer una infidelitat? Mira, per la majoria de les parelles hi ha un abans i un després de la infidelitat. El fet de descobrir que la teva parella t'ha estat infidel vol dir moltes vegades no només que t'ha enganyat amb una altra persona, que això ja té una càrrega molt gran, sinó que a més pot ser que t'hagi enganyat amb moltes coses durant molt de temps. I si la teva parella s'ha estat veient amb una altra persona, vol dir que durant moltes ocasions t'ha dit que potser estava treballant i no estava treballant. O t'ha dit que avui venia més tard perquè tenia una reunió i no era veritat. I t'ha dit que estava parlant per telèfon amb la seva mare i resulta que no era veritat. Llavors, una acumulació d'enganys que fa que la confiança quedi molt greument danyada. Si has sigut capaç d'enganyar-me amb moltes petites coses i amb una gran cosa durant molt de temps, doncs ara com ho faig jo per tornar a confiar en tu? I es pot superar aquest moment? És a dir, com es recupera la confiança després d'una infidelitat? Mira, es pot recuperar la relació? Sí. És fàcil? No. No és fàcil. No totes les parelles superen la infidelitat, però sí que n'hi ha que ho fan. Jo diria que les parelles que sí que aconsegueixen superar la infidelitat és o bé perquè ha sigut una infidelitat molt, molt puntual, el que et deia abans, no? D'un dia que vaig anar no sé on i molt puntualment i ha passat un cop a la vida i no ha passat mai més, i l'altra persona té més facilitat per donar-li poca importància i poder-ho deixar enrere, o bé perquè es fa un procés una mica més elaborat que sí que d'alguna manera parteix d'una refundació, jo diria com una refundació de la relació. Hem tingut una relació de parella fins ara que ha culminat amb aquesta infidelitat. Si volem continuar amb aquesta relació de parella, hi ha coses que han de canviar perquè no ens torni a passar el mateix. Llavors, entre les parelles que venen a teràpia per una infidelitat, aquelles que segueixen juntes i segueixen juntes bé, perquè també n'hi ha que segueixen juntes i segueixen amb rancor i amb ressentiment per la resta de les seves vides, que tampoc seria el resultat buscat ni el resultat desitjable. Però entre les que segueixen juntes i tornen a gaudir la relació i van reconstruint la confiança, sí que hi ha aquesta voluntat de refundar la relació, de tornar a començar d'alguna manera, de poder cadascú assumir quines coses ha fet malament, quines coses podria fer d'una altra manera perquè la relació no és millor. Moltes vegades hi ha molta més consciència a l'hora de tenir cura de la relació, que potser havia quedat molt abandonada per motius diversos, o per la feina, o perquè hi havia fills petits, o pel que fos. Llavors és com donar-se aquesta oportunitat de tornar a començar. També aquesta refundació necessita que la persona que ha tingut l'aventura fora de la relació es comprometi a respectar una sèrie d'acords, com poden ser no tornar a tenir contacte amb aquesta persona. Entenc que aquí també hi pot haver, ara que fem referència precisament a la persona que ha tingut aquesta aventura fora de la relació, per tant, ha estat infidel, també hi pot haver aquest sentiment de culpabilitat que faci complicat poder refer novament les bases d'aquesta relació. En quin sentit ho dius? Culpabilitat pel que ha fet? Culpabilitat pel que he fet, exacte, sí. Com torno jo ara? Com observo i com seré vist? Sí, sí, totalment, totalment. Per això et deia que les parelles que venen a teràpia per una infidelitat venen amb una intensitat emocional molt gran. Tant la persona que d'alguna manera és li diem l'agreujada, no? La persona que sap que li han estat infidels, com la persona que ha estat infidel. Perquè sí, perquè de sobte és aquesta prendre consciència de què he fet, de com ho he pogut fer, de com em veuran els altres ara que saben el que he fet, de com em veig a mi mateix o a mi mateixa ara que m'adono del que he fet. Sí, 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 hi ha tot aquest procés, perquè de vegades les persones que han sigut infidels no s'han parat a pensar en les possibles conseqüències del que feien. Llavors, en el moment en què es desvela la infidelitat o que es revela, és com tocar de peus a terra i adonar-te'n una mica de la gravetat del que ha passat. I sí que hi ha
aquesta culpabilitat, hi ha remordiments, hi ha de vegades també un dany a la pròpia autoestima, un dany a la pròpia imatge. Sí, és un treball també que té molt a veure amb la persona que ha estat infidel, de poder-se reconstruir. I des de l'altre punt de vista, des del punt de vista de la persona que descobreix la Sí. infidelitat, com s'ha d'actuar o quin ha de ser el seu paper a partir d'aquell moment? Mira, hi ha una de les coses que recomanem que és difícil de fer, que és tractar de mantenir la calma. Tractar de mantenir la calma vol dir intentar poder plantejar el tema de la manera més tranquil·la possible, perquè què ens trobem de vegades? Que portats per la intensitat emocional del moment, doncs potser comencem a explicar gent que no tindria per què saber-ho. Potser agafem el telèfon i truquem als pares o expliquem als fills que no tenen per què estar al corrent del que està passant en la relació. O ho expliquem a amics que potser després ens complicaran més el que puguem arreglar la relació que no una altra cosa. Llavors, una de les coses que recomanem és mantenir la calma i pensar-se molt bé, primer de tot, si hi ha possibilitats de que puguis reconstruir aquesta relació, aleshores para't a decidir amb molta prudència amb qui vols compartir aquesta informació i amb qui no la vols compartir. Perquè, bueno, això, escampar tota aquesta informació de vegades et complica molt el que després puguis tirar endavant amb la relació, si és que hi ha una possibilitat que aquesta relació es reconstrueixi. Llavors, la primera és aquesta, intentar parar. L'altra és veure com encarar-ho. La persona que acaba de descobrir una infidelitat té una llista de preguntes enorme que li agradaria fer i aquestes converses amb la parella per descobrir què ha passat i quantes vegades ha passat i a on ha passat i com has conegut aquesta persona es converteixen en interrogatoris superintensos en els que es barreja l'angoixa de qui acaba de descobrir la infidelitat i tot el que tu deies ara fa un moment, no? La culpabilitat de la persona que es veu descoberta, la vergonya, els remordiments. Llavors, aquest xoc d'intensitats fa que aquestes converses, en lloc de ser converses que aclareixen les coses, acabin amb discussions molt fortes o acabin d'una forma molt, molt dramàtica. Llavors, aquí és on va bé tenir o comptar amb l'ajuda d'un professional que pugui crear un espai una mica segur, un espai tranquil en el que es pugui parlar de tot això sense perdre els papers. I en aquest sentit, Patrícia, els professionals i les professionals de la psicologia, com ho treballeu? Com és un procés de recuperació de la confiança de l'un vers l'altre? Mira, ho treballem primer de tot intentant crear aquest espai que et deia, intentant convertir com a mínim l'espai de les sessions en un espai en el que es pot parlar de tot allò que fora del despatx acabaria d'una manera massa tensa. Llavors, aconseguir que es puguin escoltar, que es puguin entendre, escoltar i entendre, vull dir, entendre molt bé el que ha passat, entendre molt bé com se sent cadascun dels dos, entendre molt bé què necessita cadascun en aquell moment per poder afrontar tot el procés de recuperació de la relació. Llavors, Però sobretot parla això. sempre, perdona, Patrícia, parla Sí. sempre de junts, aquesta teràpia de parella, no per separats, eh? No d'un tractament, si és que es pot parlar d'un tractament Sí, personalitzat sí. per un i altre cas, diem de parella. Mira, jo, la meva manera de treballar és que fem algunes sessions junts i algunes per separat. Però hi ha una part de la feina que s'ha de fer junts. I si jo tinc un munt de preguntes que fer-li a la meva parella, que acabo de descobrir que és infidel, li he de poder fer. I hem de poder parlar d'aquest tema d'una manera més o menys tranquil·la. Llavors, com aprens a fer això enmig d'una tormenta? Necessites que algú t'acompanyi. Sí que després va molt bé també tenir sessions per separat, perquè hi ha moltes coses a valorar. La persona que acaba de descobrir que li han estat infidel ha de poder decidir si vol seguir apostant per la relació o no. Però és que la persona que ha estat infidel també. A lo millor ha tingut una relació paral·lela, a lo millor ha de trencar una relació que també és emocional, a lo millor té dubtes sobre què fer, a lo millor se sent culpable també amb aquesta tercera persona, a lo millor... O sigui, hi ha també moltíssima feina a fer amb la persona que ha estat infidel perquè entengui què ha passat, com li ha passat, com afrontar-ho, quines coses fer d'ara endavant. Això per les dues parts. I això sí que va molt bé poder-ho abordar de forma individual. Però després hi ha d'haver també una part conjunta. Si volem veure si aquesta relació ha de tenir futur o no, doncs hi ha una part de la feina que l'hem de fer conjuntament.
I en aquest sentit, després de tot aquest procés amb l'ajuda o amb la intervenció, en aquest cas, doncs, de professionals com tu mateixa, s'arriba mai a perdonar o a oblidar una infidelitat? O no, sempre hi haurà allò, aquell moment que va ser un sotrac en aquella relació? Que pugui sortir... Mira, oblidar, ja et dic, sí, que pugui sortir... Jo el que diria és que oblidar no. Vull dir, no tenim un cervell que esborri coses selectivament. No ens oblidem de les coses bones que ens passen i tampoc ens oblidem de les coses que ens han fet patir. Llavors, l'objectiu d'oblidar la infidelitat jo crec que no és un objectiu realista. L'objectiu de perdonar, sí. I sí que ho és i sí que hi ha parelles que tiren endavant. Tu em dius la possibilitat de que en algun moment donat, en el futur, pugui haver retret, pugui haver-hi això de que torni a sortir allò que tu em vas fer. Doncs és una possibilitat, igual que hi ha moltes altres coses que vivim en una relació de parella, que potser passa el temps i tot i que sembla que les tinguem superades i les tinguem perdonades, doncs potser que ens tornin a fer patir en un moment determinat. Però és un objectiu molt més realista el de perdonar, que no pas el d'oblidar, que no l'aconseguirem de cap manera. I en aquest sentit, una infidelitat i si es fa bé tot aquest procés de recuperació de la confiança, pot enfortir una relació? Sí, és el que deia, quan es pot fer tot aquest procés d'entendre què ha passat. Partint de que la persona que és infidel és l'única que té la responsabilitat d'haver estat infidel, però que és veritat que hi ha determinades circumstàncies en una relació de parella que afavoreixen que hi hagi doncs, mancances, que fan més fàcil que un tingui aquesta tentació de buscar fora. Si hi ha aquest treball a dir, doncs, si volem construir una relació sense infidelitats, hi ha una sèrie de coses que han de canviar. Aquesta és la meva part de la feina, aquesta és la teva part de la feina, ens hi posem i d'alguna manera tornem a reconstruir la relació. Comencem aquesta nova etapa, una etapa diferent, assumint que els dos ens hem equivocat, doncs sí que hi ha possibilitat de que s'enforteixi la relació. Sí. No passa en tots els casos. Però sí que hi ha aquesta possibilitat. Fins i tot et diré que hi ha parelles que es tornen a casar. No? Fan un casament... Com a acte per refermar que allò és el que volen. Exacte. Sí. Patrícia, hi ha alguna manera de intuir o de percebre que alguna cosa no va bé en la relació i que ens pugui fer pensar, sospitar d'aquest cas d'infidelitat o que desconfiem? En quin moment explota, per dir-ho d'alguna manera, no ho sé, en quin moment pot arribar a explotar tot i fins a quin punt es pot evitar que tot això acabi explotant d'aquesta magnitud que porti a un trencament i aquest daltabaix en la relació de parella? Mira, jo diria que una de les coses per les que es descobreixen més infidelitats té molt a veure amb el mòbil, que parlàvem abans. Les persones que em consulten moltes vegades et diuen no, és que de sobte veia que, doncs, que no deixaven el mòbil en tot el dia o que deixava el mòbil damunt de la taula sempre cap per avall per si arribava alguna notificació que no la poguessin veure. O se n'anava al lavabo amb el mòbil i s'estava allí un munt d'estona. Aquests canvis d'hàbits amb un objecte tan quotidià com és el mòbil moltes vegades desperten totes aquestes alertes. És a dir, aquí està passant alguna cosa que no és normal, que normalment no és així. També pots observar, doncs, jo, per exemple, canvis en la vida sexual, canvis que realment doncs, tu vegis que hi ha un comportament molt diferent o perquè augmenta la intensitat, perquè de vegades la persona que és infidel, aquesta mateixa aventura, diguéssim, li genera tal intensitat que la vida sexual a casa també millora. Que és molt paradoxal. No? Caram, sí, al revés, sí, contradictori. Sembla contradictori, però la mateixa excitació, la mateixa, saps, aquesta vidilla, per dir d'alguna manera, que et dona el fet de tenir una relació fora de casa, també fa doncs, que es desperti el desig i que hi hagi més relacions dintre de casa. Per això, a vegades, hi ha persones que acaben de descobrir la infidelitat i diuen és que no entenc res, però si estàvem millor que mai. Però hi ha hagut un canvi, no?, de com estàvem, que ara estem millor que mai, suposadament. També és veritat que les persones infidels, com que se senten culpables, moltes vegades, també tracten a la parella millor. És a dir, que pot ser que potser hi hagi més detalls, hi hagi més participació a casa, hi hagi més... Bueno, una sèrie de coses que se surten del normal com per compensar. No? Com que m'estic portant malament, la meva parella no ho sap, però la cuido més
o el cuido més i així no sospita. Jo diria que canvis inexplicats pels quals tu potser demanes una explicació i l'explicació que et dona la teva parella no t'encaixa o no et convenç. Jo crec que aquest és el principal senyal d'alerta. Escolta, tal com es diu popularment també, l'home tendeix a ser més infidel que no pas la dona. Aquesta és una d'aquelles màximes també que vaja, una d'aquelles lleis no escrites. Però realment això ho correureu vosaltres a la consulta? Jo diria que no. Jo crec que és una cosa que passava més o que era més freqüent amb homes fa uns quants anys, perquè les dones estaven més a casa i estaven més amb els nens i els homes tenien més possibilitat de tenir contacte amb persones noves perquè anaven a treballar i es relacionaven, tenien més vida social i tenien molta més vida fora de casa. Ara que treballem per igual i que tenim ocasions fora de relacionar-nos fora de casa tant homes com dones, el percentatge d'infidelitat masculina i femenina no sé si s'equipara, perquè ja et dic que és difícil tenir dades fiables, però sí que s'acosta. Hi ha dones infidels i hi ha homes infidels. No depèn del gènere. Escolta, deixem que et pregunti ja per acabar, Patrícia, també una última qüestió relacionada cap on anem, tenint en compte això, l'ús de les tecnologies, l'abast, les telecomunicacions, el fet que socialment tinguem unes vides tan obertes fins i tot puguem arribar a parar poc per casa. Si ara féssim una enquesta i la repetíssim d'aquí 10 anys, la tendència a la infidelitat incrementarà? És que jo diria que no, perquè sí que és veritat que hi ha nous models de parella. No? Abans parlàvem de les parelles obertes. Jo penso que aniran sorgint nous models de parella, però aquests nous models de parella portaran aparellats, no? Per fer servir la mateixa paraula, una sèrie d'acords. Llavors, no hi haurà més o menys infidelitat perquè vulguem tenir relacions més obertes. La dificultat, o sigui, el problema ve en el moment en què jo vull un tipus de relació i la meva parella en vol una altra. Però si estem d'acord amb com volem que siguin les coses, si estem d'acord amb que els dos podem tenir relacions amb persones fora de la relació, no és que hi hagi més infidelitat, és que pensem en models de relació potser més flexibles o amb unes fronteres més flexibles i no tan rígides com ens casem i estem junts fins que ens morim i no tenim relació amb ningú més. Però ja et dic, que es faci la parella més flexible no vol dir que hi hagi més infidelitat. Vol dir que hi haurà altres maneres de relacionar-se, no? I la parella, segurament el concepte de parella canviarà. Temàtica deia que segurament haurà mantenit amb les orelles ben obertes al llarg de la darrera mitja hora a tots els oients del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Temàtica morbosa, no? Sí. La de les infidelitats ens fa estar molt a l'aguait de tot el que ens expliqueu, els especialistes. Sí, totalment. Totalment. Això sí, sempre pensem que li passarà a un altre. No? És d'aquelles coses que dius, ui, això passa a casa dels altres, però a casa meva no. I, bueno, jo crec que és de les coses que més sorprèn. I pot passar. No s'ha de dir mai allò d'aquesta aigua no... Exacte. Sí. En tot cas, avui, tot el que hem explicat entorn de les infidelitats es pot recuperar al nostre servei de Ràdio La Carta, i aquesta interessant conversa que hem mantingut amb la Patrícia Maguet, que és psicòloga col·legiada de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. T'agraïm moltíssim aquesta conversa tan amena que hem mantingut al llarg dels darrers minuts. Gràcies per la invitació. Que vagi molt bé. A veure, bona tarda. Adéu.